No he tingut mai mandra, és a dir, jo 2:15, probablement, a part del personal, soc dels primers que arribo. I soc els primers que arribo perquè tinc interès d'agafar l'avantguàrdia en català, de fullejar El País, quan hi era, i el diari Terrassa i tots els diaris. Llavors, a mi m'ompliu una tercera part del meu temps, de les 24 hores del dia. És a dir, jo estic més que satisfet. Això és un plaer, el llegir, que sé les notícies, reflexiono, agafo criteri i després tinc una atenció excepcional. Tinc comoditats i després de sortir cada dia, torno a repetir, de dilluns a dissabte, i el dia que no ho tinc que fer, o sigui que no puc fer-ho perquè tinc un compromís, tinc una dependència, perquè sé que alguna m'ha fallat, que no he anat a la biblioteca a llegir els diaris i a veure els meus coneguts i a veure, i tinc que dir-ho des del principi, l'atenció especialíssima i carinyosa de tot el personal. I d'aquí puc extendre a convidar molta gent? Doncs tinc l'obligació de fer-ho. El que passa és que per raons d'edat, els de 74 em n'han quedat pocs i suposo que tenen altres plans, però sí que ho faig. Faig com diria, difong la bona feina que feu i sobretot difong el bé que jo m'ho passo, i això és contagiós. No sé quants ho he portat, ara estic pensant en el Carlos, estic parlant amb el Mariano, estic pensant... Com a persones, el servei, diguem-ne bé, donat per persones també que et faciliten les coses, mare de Déu, cap queixa, és a dir, ja no es foto ni cova ni sabó, i us dic la veritat perquè no us haig de vendre res, des de la neteja, passant per la seguretat, passant per l'atenció, passant pels lavabos, passant per l'aigua. Potser tenia que dir que falta, un company ja ho comentàvem fa un instant, faltaria una màquina de cafè que fes producte bo, però bueno, tampoc no hi ha problema perquè els tenim aquí al costat, aquí de bons llocs que es prenen cafè. I jo, si fos el director general de totes les biblioteques, què podria millorar? No, estem calents a l'hivern, estem frescos a l'estiu, tenim penjadors. No, esteu fent un esforç i jo diria que és una atenció premium, és 5 estrelles. No puc, per molt més que ho rumio, no trobo un defecte. No és un guard que jo veiés. No necessiteu publicitat, esteu al lloc apropiat, en el moment adequat, i la gent ha d'alimentar l'esperit i els doneu pràcticament tot, per la vista, llegint, pel cervell, per l'orella sentir música, i després una cosa que voldria ressaltar que és important, el silenci és un valor apreciat, el silenci, és a dir, que no tinguis sorolls, ni converses buides, ni motos, sinó que et concentris en el que estàs fent, sigui llegint, escoltant o mirant, solament mirant. És a dir, la comoditat, el tracte, la netedat, la lectura, el plaer de disfrutar 2-3 hores. A mi se'm passa el temps volant, vull dir, això és el millor símptoma, no? També parlava amb un company fa pocs instants que possiblement el lloc més assagable és sentar-te en una cadira del dentista, però aquí no, aquí és una cadira que, independentment de que sigui, jo què sé, adequada i a l'últim model per adaptar-se a la columna vertebral, jo estic molt còmode i em passa el temps volant. I aquest esperit, si es pogués contagiar i amb paraules però fent la prova, és a dir, vine a fer un test, agafa aquell company, vine a seu, disfruta d'aquella mitja hora, una hora, la que dediquis. I després al sortir, què tal la trobes? Pues segur que dirà que és molt bé. És una miqueta com anar a estirar-te en un sofà al psiquiatre. Va bé. I és gratis. Després hi ha gent jove, guapo i guapes, no en diuen així, i hi ha gent gran, i hi ha un personal excepcional. I tota aquesta orquestra, perquè som en definitiva una orquestra, teniu fins l'organització pel producte i pel lloc per anar-los distribuint.
i ni uns es molesten els altres ni els altres. No he vist mai cap incident d'un estudiant que hagi fet entrebancar un avi, ni un avi que hagi dit una groselleria a una noia. Mai. Dubto que hagi vingut mai la policia aquí, ho dubto. Dato important. No sé quanta gent ens reunim. I al cap de la setmana deuen ser bastants. Però no teniu guàrdia de seguretat. Quan jo entro d'Hisenda o entro en un centre oficial o a la mútua, entén-me, veig un guàrdia de seguretat. Aquí, pau, no eterna, però pau, tot el dia. L'ho dit abans, us complementeu i dirigiu bé i ho sabeu materialitzar. Doneu un bon producte, l'elaboreu i doneu un bon producte. I torno a dir-ho d'abans, és gratis. Jo us puc dir el que jo m'ha passat. I em vaig dir sincera. Jo era un home que des dels 16 o 17 anys he viatjat molt. He viatjat per una raó, m'agradava conèixer, tenia curiositats, sabia llegir però volia confirmar-ho anant-hi. I vaig poder-ho fer. Soc dels homes afortunats que ho vaig poder fer. I ara interpretareu que és una presumpció, però jo hi he estat des d'Ushuaia, al final d'Argentina, a la Patagònia, fins a Alaska. He estat a Xina, he estat a l'Índia, he recorregut tota Europa, he estat als Estats Units 3 vegades. Com que ara no puc fer-ho, per raons no tan sols també econòmics, que també, sinó físiques, perquè no em recupero els 8, 10, 15 hores de vol i perquè no, prefereixo dedicar-me a la meva dona i dedicar-me a mi aquí a casa, que tenim tot a mà. Ja no estem per fer aquests viatges. D'alguna manera, aquesta necessitat de moure'm és curiosa. L'he substituïda llegint i posant en marxa la imaginació, pels llocs on no hi ha estat, com seran, i no, lamentablement aquesta vida ja no podré veure-ho. I 2, recordant els que sí havia estat. I m'ho passo molt bé. És a dir, jo ara com a jubilat aquí segueixo viatjant, amb la ment. No tinc el càtering, no tinc les cues, no tinc les targetes d'embarque, no he corregut pels aeroports, ni corro ara per anar a la biblioteca, però tinc quasi la mateixa sensació. Estic mentalment, poseu-hi creativitat, també es tracta de poseu alguna cosa, creativitat, imaginació. Estic jo viatjant i llegir us ho recomano, viatjareu, a part de que alimenta el cervell.